vora de prop els arbres. Vora córrer sorranceu els nins i les bicicletes. Era la compensació al món. Ai, que suor! Quan a la vida no hi ha més objectiu que matar d'una vegada aquell animal que els ha tret de son. Si tenen la pretensió de fer-me afirmar qualsevol denúncia contra aquelles persones, malgrat s'ho mereixerien per la seva actitud grollera, no s'han equivocat tan mai. I si ho fan de cara a formular una acusació contra nosaltres, també no s'han errat tan mai, perquè nosaltres no ens hem ficat a ningú. Ni hem insultat, ni hem fet les feines en públic, i la cadira està pagada fins al darrer cèntim. I quan a pertorbar drets o privilegis d'altri, n'estan ben nets. Una escopetada d'una puta vegada! I vés-te'n amb ell a l'altre món! Imaginin això i em diguin què haurien fet vostès si, com jo, tenien una escopeta a l'abast, a 1 metre just, decorant la campana de l'escalfapanxes. I doncs jo els ho diré, hauríem fet el mateix que jo.